anem gravant. Com comença la història d'aquesta barca? Mira, nosaltres vivíem a Tamariu, a la platja teníem... He tocat la càmera, torna. Vivíem a Tamariu, teníem una petita barca, l'empordanesa, que treballaven la sardina i l'anxova, però d'una altra manera. No tan industrial com es va convertir quan van venir amb l'Estella Polar a Palamós. Llavors hi havia un senyor Tamariu que es volia fer un iot i ell tenia costum de posar els barcos el nom d'Estrella. I va posar l'anquilla amb en Cardona de Barcelona i va decidir posar-li Estella Polar. Però a mitjan construcció va decidir que volia tenir un taller de plats magnètics de les motos i va decidir fer un bot de llum en corrent alterna. I va dir, convertirem el iot que m'estic fent en una trenyina de nova generació, i li va posar Estrella Polar. I llavors el meu pare, que era Tamariu, li va dir, tu manaràs aquesta barca, en prou hauràs d'anar a Palamós. I llavors nosaltres, amb tota la família, vam haver de venir a Palamós perquè aquest barco necessitava un moll, no podien tenir la platja, no es podia treure. I així va ser com es diu Estrella Polar i com van venir aquí. Qui va decidir com havia de ser aquesta barca? Bueno, aquesta barca ja té la coberta de teca, ja té unes orles sortint, una línia que era com havia de ser un iat. Però llavors el decidir fer la trenyina, doncs la van modificar, però la coberta segueix de teca i té unes línies peculiars, que eren per fer el barco, que inclús barco com aquell va fer el Sirius, aquest senyor, llavors va fer el Sirius, un altre, que té les mateixes línies, tenia les mateixes línies que l'Estrella Polar. I quan va sortir era un barco innovador? Era un barco innovador, era un barco, però la trenyina hi havia, la trenyina de platja, que és l'empordanesa, llavors nosaltres el que vam fer va ser començar una nova generació, que eren barcos de 14 metres, amb la xarxa més gran, els bots de llum amb 12 bombetes, però resulta que quan vam arribar aquí a Palamós i vam començar aquesta tasca, Arenys i Barcelona ja tenien una nova generació de trenyina, ja eren més grans, i llavors aquestes, com l'Estrella Polar, ja els estaven desguassant quan nosaltres la vam estrenar. Estem parlant de l'any 70. I ja ells anaven amb una nova generació de barcos que ja era la popa carrada, més motor, tenien unes altres línies i anaven ja més lluny. I aquesta ja va quedar antiquada en 10 anys. Perquè aquí a Girona ens vam quedar a les platges i no vam evolucionar. Inclús, si mireu fotografies antigues de Palamós, veureu que totes eren com l'empordanesa. I quan vam estrenar la nova ja va ser l'Estrella Polar i la barca Siriaco, que eren les dues modernes aquí, antiquades ja allà. I això va fer que ens assaltéssim un tipus de pesquera de trenyina. Vam passar de l'Estrella Polar a la nova Polar. Però aquella gent entremig en va tenir una que quan hi va haver les pesqueres a França es va defensar millor que nosaltres. Portava motors més ràpids, anaven al port de la Selva, no havien de quedar a l'escala. Va ser un retrocés al costat d'ells. Podem dir que és la transició de la... Torna'm a explicar això, que m'agrada molt. La transició entre la barca de platja... La barca de platja i la barca... I la barca d'ara, i la Polar estaria al mig. Perquè si te mires la nova Polar i vas a Arenys, encara en queda alguna d'aquell temps, i són iguales, iguales. I en canvi, amb fibra, aquelles són de fusta, es veu la diferència, no? Però l'Estrella Polar és la barca entre unes, les modernes i les antigues. L'Estrella Polar va posar el sonar just abans de canviar, de fer la nova Polar. I mai havien portat sonar, portaven una sonda, de paper, després l'altra, però va ser poques barques que van portar sonar d'aquelles mides. Ja llavors eren barcos ja més grans, 18 metres. Ells anaven en 18 metres, nosaltres encara anàvem en 14, perquè ens van perdre una generació, perquè no volien marxar de les platges. I aquí a Palamós, que haguessin fet un barco més gran, anaven a l'arrastre i no volien anar a la trenyina, van anar-la deixant. Llavors van venir les de les platges aquí i van venir amb 14 metres, quan allà ja n'hi havia 18. I aquesta fa 18. Llavors, la barca la vau decidir entre el teu pare, entenc, i aquell senyor... Esclar, en aquell moment, en el moment en què aquell senyor va dir la farem servir per poder fer la corrent alterna en els bots de llum i la provarem amb aquesta barca, la vam haver de modificar. I el meu pare li va dir a aquest senyor, bueno, és que aquesta popa no ens serveix, i ell deia, bueno, és la que és, en Cardona no els hi va voler fer carrada.
i llavors el pont a popa, el volien a proa, no ha de ser popa perquè està preparat pel motor. Bueno, hi va haver discussions, la van fer el més bé que van poder. Però sempre s'ha vist que era un barco que no era dissenyat per la trenyina. Com definiries aquella estrella polar que va arribar quan era nova de trinca? Allò era una meravella. Com va arribar era preciosa. Era preciosa i que... Nosaltres jo tota la vida he anat a veure'ls a sortir a la nit i com veies aquella barca sortir era comparat a allà que havien... La tenien treta a la platja, l'havien de baixar a l'aigua, tots 12 homes amb pals... Era molt diferent i allò va ser la modernitat. Vam fer amb aquella barca el gran canvi a la nostra vida. No només d'en pesca, sinó amb tot. Va ser un gran canvi. Algú que no l'hagi vist mai, com li explicaries? Com era? Com la... Molt millor que tot això que tenim ara. Molt millor. Era una pesca tranquil·la, sortien a l'hora, hi havia companyerisme. Era un sistema de pesca com sempre havíem viscut a les platges. I al venir aquí vam tenir tot avantatges, tot eren avantatges. I en canvi aquesta és industrial, això és una altra cosa. Això ha d'anar a mar, ha d'agafar peix, ha de vendre molts calés, s'ha de fer molta inversió i allò era idíl·lic. Havia de guanyar diners també, clar. També en guanyava, però tothom anava a treballar en terra. I llavors treballaven, anaven a la trenyina i quan arribaven a terra anaven a la fàbrica, a la vinya, a l'hort. I era una vida tranquil·la. Si no n'agafem avui, n'agafarem demà. I en canvi ara no, se n'ha d'agafar cada dia. I és una altra manera de viure. Vol dir que la gent sortia amb molta menys pressió? Sí, molta menys pressió. Anaven a pescar. Ara han d'anar a recollir un sac d'euros. I tot i fer-ho bé, no se'n surten. Costa molt. No hi ha relleu generacional, no hi ha futur per aquestes barques. Per la pressió que hi ha. Les vaques és cada dia una lliga. Cada dia poden fer 2.000, 3.000. Això és una final de Champions. Al teu costat venen 12.000 euros i tu no vens res. Amb 12 homes a bordo, eh? És difícil. Glòria, a nivell professional, quin era el teu paper? Bueno, a mi sempre m'han tocat els números. Ells sempre han vist el que necessitaven i jo he hagut de quadrar el que valia. I m'ha tocat des de l'estrella polar fins ara. Imagina't ara. Vull dir que jo sempre he hagut d'anar quadrant la història. Ells pesquen peix i no es preocupen de res més. Sí, jo també hi vaig anar 4 o 5 anys embarcada amb ells, però llavors el meu marit es va jubilar i me vaig haver de jubilar, perquè no podia ser, però hi vaig anar i m'agradava moltíssim. I entre les poques dones? Sí, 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 poques. I els ajudava amb tot, eh? No me feien la part, però jo anava allà i ho controlava tot. I gràcies a això vaig aprendre molt, perquè si no, una cosa així, sense tenir experiència, sabia tot com va, és complicat. Em vaig treure el títol de pesca, patró i motorista. I alguna vegada hi he anat embarcada, de papers. Ara serà una obvietat, però explica-me què pescava. Què pescàveu? A la barca, sempre. Quina pesquera heu fet? Sempre hem pescat sardina a l'hivern, perquè es dona la casualitat que ja els vells ajuntaven, coincidien els sants del dia amb les passades de peix. Com els anys dels aigats, els anys de la picó, doncs ells feien igual. I, per exemple, hi havia una sardina, que era el 30 de setembre, que era semicalenca, que l'agafàvem per Sant Miquel. I jo li dic a en Carlos, aquesta nit sardina. I ho estem apuntant, que està coincidint. La sardina Santa Maria, semicalenca, i sempre sabem, més o menys, segons deien els vells, que no ens en podem refiar, però coincideix. I llavors a l'estiu agafaven anxova, a l'hivern no l'agafaven l'anxova. No tenia valor l'anxova petita i llavors quan arribava el mes de maig fins al setembre agafaven l'anxova grossa per salar. Vale. Ton pare pescava, sí. Tu has pescat, el teu marit pesca, el teu fill... I l'avi, l'avi anava amb les sardinals, el besavi amb els sardinals, l'avi amb el trenyinot, el meu pare amb l'estrella polar i en Ricardo, i en Carlos i en Ricardo amb aquesta. Cada vegada més gran i més problemàtic. I els nets? Els nens no ho sé. Tinc un que penso que serà de granja, però l'altre potser sí. El d'en Carlos potser sí, no ho sé. Són molt petits. M'agradaria que ho fossin pescadors. Hi haurà peix? Sí, sí, sí. No plega, el pescador plega per falta de peix, però no perquè no li agradi. Llavors el peix es regenera i n'hi torna bé, no hi ha cap problema. Ara el meu pare, que era un gran pescador de palangre, agafaria el peix que voldria,
Perquè com ara no hi ha hagut mai de peix, el que passa és que no hi ha cap palangrer de nilon, no en queda cap. Ahir li vaig dir a un professional d'aquí, agafo una caixa d'anxova, que quan hi ha d'haver-hi groc, el meu pare calava i agafava llobarros. I no en sabem, pescadors d'aquí a la cofradia, no en sabem. No sabem calar un palangre. O sigui, no és que no hi hagi peix, és que no hi ha pescadors. Quan no es guanya la vida, plega el pescador, però de peix n'hi haurà sempre. No és en part perquè depenem tant de l'electrònica i... No. Hi ha més peix que mai. Hi ha més peix que mai. El que passa que s'ha de saber trobar, s'ha de saber pescar, s'hi haurien de fixar més. Posen el sonar i busquen el peix. No, han de... El que t'estava explicant, sardina, anxova... Pensar allò que va... ara no pensa ningú. Ara busquen una mata de peix. I abans la treballaven. Jo me'n recordo. La decisió d'anar a Llevant o Garbí depenia d'alguna cosa, eh? Ara corren tota la mar. Fan 90 milles en una nit, si convé. Ha canviat molt. No hi ha pescadors, hi ha industrials del peix. Perquè el món ha canviat, també. El món ha canviat, però hem de tornar enrere. Perquè hem de mirar de pescar euros, no podem continuar pescant peix, perquè no ens el paguen. Hem de pensar, hem d'agafar el que el peixater necessita i deixar que regeneri la mar. Jo ho veig així. He viscut 5 generacions i els meus nens encara no ho sé. I sempre hem tingut el mateix problema, l'oferta i la demanda. I sempre és igual. Quan un flaquejava, tornava ara mateix aquí fora, la planassa, i el peix que vulguis. I durant els anys que en Ricardo portava la barca no hi havia ni un peix. Havien d'anar al Golf de Lleó. Es regenera, torna, llavors s'acabarà i torna a anar. Són així. No s'hi pot fer res. L'Estrella Polar ara té una altra feina. Sí. Que és rebre gent. Que és rebre gent per explicar-ho. No? En aquest moment com va anar? Quan vau decidir... Home, el meu pare se l'estimava molt, perquè el meu pare havia patit molt en mar, traient els barcos, i quan va veure una barca que podia arribar aquí, que sempre era bon temps, que allà, si no era bon temps, ja no tiraven el barc. Així la matinada calmava, nit perduda, aquí es podia treballar. Doncs el meu pare va ser la barca de la seva vida. I tot i que no li agradava tractar amb tanta gent. A ell li agradava anar per lliure, anar a pescar. I llavors ell sempre se'l mirava molt de carinyo. I diu, el dia que es fonsin aquesta barca tindré un disgust de mort. No veig aquesta barca esfonsada, sense pensar que el món evolucionava i que n'hi hauria de millors. Però ell pensava així. I com va haver-hi l'oportunitat que vau fer al museu, ho va comentar amb en Miquel i en van parlar. I sempre deia, jo cada matí me la baixo a mirar. Se la baixava i la mirava i en tenia prou. I com recordes aquell moment? Va ser dur per vosaltres? Va ser agradable? Jo vaig tenir un disgust molt gros. Inclús tenim una fotografia que es veu aquesta, que arrossega l'altra cap al Port Marina. I jo m'hagués quedat amb la vella. Però ja no servia, havia quedat tot soleta. Això és com voler anar amb el 4L que tenia el meu pare. Per més vacances que havíem fet, jo tinc que canviar de cotxe. Però si no, no hagués canviat. I el meu net tornava a pescar amb una barca com l'Estrella Polar. Perquè això no fa cap falta. Però bueno, 9 homes, ben portat, i pensar. Serà el futur. Tot i que és molt sostenible, aquesta barca. Però bé. Estem marxant molt, però sí que m'agradaria, si destacaries alguna anècdota, alguna pesquera diferent, alguna cosa de la Polar Vella. D'anècdotes n'hi ha moltes. Pensa que Tamariu, el meu pare, alguna vegada havia fet una calada tan grossa de peix que portava el cop arrossegant amb la barca fins a la platja i allà ho copejaven a les caixes. I amb això, amb aquella es va acabar. Amb aquella era un barco que es defensava, que podien sortir amb el temps, feien una altra vida, una altra manera de pescar més fàcil, més tranquil. I en canvi, amb aquella era un martiri amb les petites de la platja. Alguna vegada havien, amb la barca, havien portat el bot de llum a cremar el cap de Begú i havien tornat, que no es pot fer, i llavors sortien a les 11, i quan sortien hi havia un temporal. Treballs a anar a recollir el bot de llum, era tota una tragèdia. En canvi, amb l'Estrella Polar va ser una gran comoditat. Això torna a ser un extermini, una tragèdia, una obsessió per invertir, torna a ser un problema, això. L'Estrella Polar va ser uns anys molt feliços. A part que hem perdut moltes espècies, com és l'anxova grossa, el verat, la boga no la vol ningú, teníem moltes espècies, ara cada dia n'hi ha menys.
s'han de defensar amb el que hi ha. I és més difícil. Alguna vegada, Glòria, m'has explicat que això quasi era una família. Sí. A part de les relacions laborals d'aquí. Sí, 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 amb aquella barca, amb l'Estrella Polar, inclús. Sí, baixant en terra, esmorzaven tots junts, cantaven havaneres. Era allò mític, entre el que havia viscut a la platja de Tamariu, això d'ara, que no té res a veure. Això ni es coneixen, relació purament laboral. I allà no, allà, quan arribaven esmorzaven, baixaven junts, esperaven pel camí, era molt diferent d'ara, molt. És un somni, l'Estrella Polar. Per mi te diria que era l'empordanès de Tamariu, però és que hem d'evolucionar. Però això no. Hem de tornar enrere. Hem de tornar. Molts bons aparatos, molt bo de tot, però el barco més petit i menys gent. Vale? Perfecte. Te ido bien? Molt bé. Doncs au. Digue'm rei. Bueno, bueno.